L'any 2020 ha estat un any complicat i ple de reptes, tant per l'associacionisme juvenil com per nosaltres, el Consell de la Joventut de Barcelona. La Covid-19 no ens ha posat les coses fàcils, però, tot i així, hem continuat treballant en més de 100 línies i projectes definits per les entitats i associacions de la nostra ciutat. Ens hem reinventat per continuar fomentant l'associacionisme en temps de distància social i hem omplert d'activitats l'Espai Jove La Fontana, el Punt Info Jove Gràcia i el Centre de Recursos per a l'Associacionisme Juvenil, el CRAG, sempre complint amb les mesures de seguretat. En començar 2020 érem molt innocents i no sabíem el que se'ns venia a sobre. Així vam poder celebrar amb normalitat la Lali Jove, la 7ª edició de la Festa Major Juvenil i Associativa de la ciutat, en el marc de les festes de Santa Eulàlia, i va suposar un any més un espai d'oci, cultura i aprenentatges compartits gràcies a les activitats organitzades per les entitats i associacions juvenils de la ciutat. El 2021 no hem pogut fer l'Ali Jove, però continuarem reivindicant l'ús de l'espai públic i l'oci alternatiu pel jovent de la ciutat. Al març va entrar en vigor un nou sistema tarifari al transport públic de l'AMB que no ens beneficiava gens a les persones joves. Des del CJB vam iniciar, en col·laboració amb les entitats de lleure de la ciutat, la campanya Ens Movem, per reivindicar tarifes més accessibles i ajustades a la realitat del jovent. Què demanàvem? Una tarifa especial per a associacions i que les franges d'edat s'ajustin a la Llei Catalana de Joventut. I tu, et mous amb nosaltres? Saps què vol dir batullar? Fer caure alguna cosa amb un pal. Al març us vam convidar a fer caure les violències i desigualtat de gènere de les entitats juvenils amb Batoll al masclisme, una formació i un acompanyament transformadors que vam poder posar en pràctica amb una desena d'entitats de la ciutat, tot adaptant-nos al confinament que acabàvem de començar. Coneixes el Pla de Xoc Social? La quarantena i les conseqüències materials i econòmiques de la pandèmia van posar en un lloc d'especial precarietat a milions de persones. És per això que més de 200 entitats a tot l'estat espanyol vam confluir en el Pla de Xoc Social i el CJB no va faltar la cita. Ja n'hi ha prou de criminalitzar-nos a la premsa. Juntament amb el Consell Nacional de Joventut de Catalunya, vam encarregar al grup de periodistes Ramon Barnils un informe del tractament mediàtic de les joves a la premsa digital catalana. Així, vam descobrir que la premsa ens retracta com a irresponsables, hedonistes i, sobretot, violentes. Amb aquests resultats continuarem treballant perquè les joves associades i implicades tinguin veu als mitjans. Capgirem el món. Saps què és la justícia global? Conjuntament amb la FEDE, vam aprovar aquest concepte sobre un món més equitatiu a les joves amb diferents ponents via Instagram, com el Moja Jereu, la Liliana Arroyo o l'Arcadi Oliveres, tot col·laborant amb les joves de Canal Malaya. En l'àmbit de territori, vam treballar en la detecció de les necessitats de l'associacionisme juvenil de cada districte de la ciutat, conjuntament amb el CRAG. Aquest apropament a cada barri ens permet posar en comú les demandes de les joves als informes d'estat de l'associacionisme juvenil al territori, que elaborem col·laborant estretament amb les entitats. El 2020 hem aprofitat també per treure-li la pols i pagar-li una volta al projecte més longeu del Consell, el Visc Convisc Participo. Aquest, que consistia en fomentar la participació juvenil als instituts, s'ha dividit ara en dues fases, una per a estudiants de segon d'ESO i una altra per a estudiants de tercer. A la primera, aprenem com intervenir en les decisions del centre educatiu i en la segona, com intervenir en les del barri, sempre comptant amb la feina indispensable de les joves associades que imparteixen les sessions. Aquest 2020, al Centre de Recursos per a les Associacions Juvenils hem donat el salt a WhatsApp i Telegram per estar cada cop més a prop de les entitats joves.
hem estrenat les noves plantilles de documentació associativa, disponibles ara també en format online, i hem incorporat acompanyaments per l'enfortiment intern i formularis d'autodignosi al nostre web. A més, l'any de la pandèmia, on gairebé tot s'ha viscut telemàticament, hem comptat amb un rècord d'assistència a les formacions online i hem respost a la necessitat d'implementar un nou servei de suport tècnic per a la realització de reunions en línia de les associacions i col·lectius de joves de la ciutat. Aquestes novetats lluiran espectacular a la nova pàgina web del CRAG, que veurà la llum l'estiu de 2021, però en la que hem treballat molt durant el 2020. Això vindrà acompanyat també d'un nou format de publicacions, articles d'actualitat i divulgació al web, així com l'actualització de criteris d'inclusió al cens d'associacions i col·lectius de joves de Barcelona. I no ens oblidem de Can Girona, els nostres terrenys d'acampada disponibles per a entitats i col·lectius de joves. Aquest hivern vam convocar un concurs per agrair la participació a les usuàries. No t'ho pensis i acampa amb nosaltres! Aquest 2020, a l'Espai Jove La Fontana, hem hagut d'adaptar-nos a la pandèmia i transformar tots els serveis que oferim a la joventut de Gràcia per garantir tant la salut com l'emancipació de les joves. Per això, alguns actes com el cicle de cantautores a la plaça ha passat a tenir lloc a les finestres. Ens hem vist obligades a fer una versió confinada dels nostres bucs i els tallers habituals de la casa han estat classes magistrals en línia. Però no tot el que hem fet ha sigut a través de les pantalles. Hem aprofitat per remodelar el vestíbul de l'Espai Jove. Hem fet la Expo d'Art Feminista, la Fira d'Art i Artesania Mostrart i fins i tot vam aprofitar la treva de l'estiu per treure endavant un any més del cicle de documentals frescos. Aquest 2020, el punt Infojove de Gràcia ha encetat el servei de suport a la realització i millora del currículum vitae per a les persones joves telemàtic. Aquest servei es complementa amb l'assessoria laboral, una de les assessories amb més demanda del punt Infojove de Gràcia, i amb les diferents campanyes de l'assessoria acadèmica, com ara la campanya Informa't o la de suport de beques als estudis postobligatoris i suport a la preinscripció dels diferents estudis. A més, enguany, la principal via de comunicació i seguiment de les persones joves ha estat les xarxes socials, on es difonen tant activitats del mateix PIG com activitats d'altres serveis de joventut de Gràcia i de la resta de la ciutat. Per últim, hem continuat tramitant el certificat de delictes de naturalesa sexual, molt important pels joves implicades en el lleure. I fins aquí el nostre resum, però això no és ni de lluny tot el que hem fet. Podeu consultar totes les línies i memòries al nostre web. La participació activa de les joves que col·laboren desinteressadament amb el CJB ha permès tancar amb èxit un any del que sentir-nos, tot i el virus, orgulloses, molt orgulloses. I recordeu, associa't, la millor vacuna.